En primer lloc, expressar-los la meva satisfacció personal pel desenvolupament de la jornada, perquè crec que ha tingut un altíssim interès per tots. En segon lloc, expressar el meu agraïment també a tots els ponents, perquè crec que les intervencions han estat a un nivell molt alt. Expressar també la meva satisfacció per com ha anat el debat. Els he dit que era un objecte d'aquesta jornada de promoure aquest debat. Crec que ha tingut igualment també un altíssim interès. Espero que la jornada hagi estat molt útil, no únicament pel nostre creixement personal, físic, mental i digital, sinó també, pel que els deia al començar, que sigui útil per ajudar a la tramitació, al perfeccionament i el millor encert de la llei, si així ho aconseguim. Crec que aquest debat hi ha ajudat molt, perquè s'han fet observacions i crítiques a algunes solucions concretes de la llei. Se n'han fet d'altres, fins i tot, a instruments que són centrals en la filosofia de la llei, com és aquest registre administratiu, i fins i tot s'ha qüestionat obertament la pròpia necessitat de la llei. Per tant, sobre aquest punt de vista, hem pogut sentir tots plegats opinions que l'aplaudien la iniciativa, la consideraven molt necessària, valenta o important, fins a d'altres que consideren que no és necessari. Jo entenc que això passa precisament perquè estem en un àmbit, com els deia al principi de la jornada, molt, molt, molt nou, que ens afecta molt a tots, que ens afecta a títol personal, que ens afecta als nostres familiars, amics, als nostres fills, i per tant que si ens mirem 150 vegades el mòbil, com ens han dit, diàriament, doncs és normal i comprensible que ens mirem tots molt aquesta llei. I aquesta, d'alguna manera, era la última reflexió que els volia fer dins de la línia que avui s'anomena de govern obert i que ens exigeix i ens recomana a tots de tenir el màxim diàleg i la màxima participació entre la societat i les institucions públiques a l'hora de prendre decisions que ens afectaran a tots. Així ho hem intentat fer des del departament a l'hora de, encara que anem de pressa amb aquesta tramitació, amb el desig de veure-la culminada, així ho hem fet al departament. Es parla de govern obert i es parla també de Parlament obert. Jo estic molt content que entre els assistents hi ha hagut diputats i diputades de la Comissió de Justícia, on s'impulsarà la tramitació d'aquesta llei, també lletrats del Parlament, que de ben segur hi donaran un bon assessorament, i el que faig és animar-los. Ho faig avui, ho faig sempre, animar-los a tots vostès a participar, a fer arribar les seves observacions tant al Departament promotor de la iniciativa com, sobretot ara, al Parlament, als parlamentaris, als diputats i diputades que l'han de tramitar. Per això, per veure si entre tots la podem millorar i dotar-nos d'un instrument que sigui el màxim de compartit per tothom. Amb aquestes paraules, crec, per tant, que podem donar per closa la paraula amb un últim desig, que és que tinguin un molt bon cap de setmana, i gràcies de nou per la seva assistència.